En el quilòmetre zero d'aquesta setmana coneixerem a fons un esportiu disfressat de clàssic. Es tracta del Morgan Plus 8. Ens endinsarem a l'última aposta del fabricant japonès Infiniti, el Q50, elegància i tecnologia a preus competitius. Hem estat a l'Illa Diagonal amb un dels fills de la família Pujolar, amants de les motocicletes Derby. L'Ariel Atom i les motorhistòriques Horage completaran l'oferta del programa d'avui. Comença el quilòmetre zero. Benvinguts. Estem al Centre Infiniti Barcelona. Us vull presentar la nova incorporació de la gamma Infiniti, el nou model Q50. Es compon de dues motoritzacions, la versió dièsel, que és un motor 2200 de 170 cavalls, i l'híbrid, que és un motor V6 de 364 cavalls. El que podem destacar d'aquest cotxe són les línies noves completament. No és recta, sinó que té aquestes zones al lateral del cotxe, els intermitents que van inclosos al retrovisor i sobretot la part delantera, el capó fa aquestes zones, no és un capó recte. Porta llantes d'aleació de 17 polzades des de la gamma més bàsica. També us vull destacar les noves òptiques que incorpora el Q50. Són d'última generació i incorporen la tecnologia LED. Com podeu veure, la calandra és la nova imatge de la marca Infiniti, té una línia molt deportiva i aconseguim un coeficient aerodinàmic el més baix del mercat. De la part de darrere us volia destacar la línia arrodonida del maleter, les òptiques de darrere també incorporen tecnologia LED, les sortides de l'escapament són cromades i deportives i el maleter té 500 litres de capacitat. A més, les bisagres estan per fora i no es tornen a l'hora de ficar maletes o bultos. Per poder accedir a la part de darrere, la porta és rodona i no té cantos vius per evitar cops i enganxades i poder entrar millor a la part de darrere. Com a premissa mundial, el Q50 incorpora una direcció elèctrica que el que fa és que les irregularitats de la carretera no es transmeteixin al volant ni a la forma de conduir. També incorporem l'InTouch, que és una pantalla de 7 polzades que et permet configurar el teu smartphone amb el cotxe i et permet llegir els emails, els SMS i incorporar adreces al navegador. El volant és multifunció i a més és de pell. Es controlen tots els mandos des d'aquí. Tenim el control de velocitat, el regulador de velocitat i el botó del telèfon. La caixa de canvis pot ser manual o automàtica. Automàtica és de 7 velocitats i a l'arranque és automàtic, no va en clau. La qualitat interior dels acabats és molt bona. Els seients són ergonòmics, són de pell i en la gamma més bàsica porta tela i pell. En qüestió de seguretat, el nou Q50 té 5 estrelles Euro NCAP amb la màxima puntuació. Una altra característica del Q50 és la seva distribució del motor, que està posat de tal manera que pesa el mateix a l'eix de davant que a l'eix de darrere, amb la qual cosa aconseguim un equilibri fantàstic amb aquest cotxe.
i per acabar, el millor que queda és el preu, a partir de 32.900 euros.